Després de quasi 15 hores de viatge, 4 de trànsit a Istanbul incloses, hem arribat de matinada al Pakistan amb una xafogor asfixiant. Molt cansats, ens duen directament a l'hotel on tindrem la primera visió del K2. Sí, es verdad que un poco por ética siempre es importante conseguir esa aceptación de la fotografía. No falta pedir permiso, ni hablar, ni nada. Després de descansar unes hores, fem una visita al basar de l'antiga ciutat de Rawalpindi. Ya está rompiendo la foto. Som 25 entusiastes excursionistes de 30 a 70 anys que ens repartirem en 2 grups independents, però que sovint compartirem els campaments del trekking. Ben aviat, iniciem en minibús amb aire condicionat el nostre destí cap a Ascoli, lloc d'inici del trekking. Primer per la Karakorum Highway i després per carreteres locals gaudint dels seus paisatges i poblacions. Hi ha molta vida entorn d'aquesta carretera. Trobem xiringuitos per tots costats. És difícil avorrir-se durant el viatge. Resulta sorprenent veure com funciona la gent amb ordre dins aquest caos. Realitzada enmig de l'orografia més adversa del planeta, la quantitat i dificultat dels accidents geogràfics, així com la meteorologia, fan que només es pugui circular per ella uns quants mesos a l'any. Descendim per la trepidant carretera que ens portarà a Shilas, situada al costat del riu Indo. Entonces el río Indo justamente es lo que está separando la cordillera de Himalaya y Karakorum. Prácticamente podríamos decir que esta ladera es Himalaya y eso es Karakorum. De nou, ben aviat, continuem el nostre periple i a les 2 hores de trajecte parem per gaudir de la vista del primer 8.000 del nostre viatge. El juliol del 1953, l'austríac Hermann Bull va aconseguir en solitari el cim de la 9ª muntanya més alta del món
i la primera vegada que s'aconseguia escalar un 8.000 sense utilitzar oxigen. Terrible tragèdia per al muntanyisme. 11 alpinistes han estat assassinats al camp base del Nanga Parbat. Aquest atac terrorista va ser dut a terme pels talibans en resposta a la mort del seu líder perpetrada per l'exèrcit nord-americà utilitzant drons el 29 de maig. Ara, la zona de Balturu a uns 200 quilòmetres està estretament vigilada per l'exèrcit pakistanès, que fins i tot té un campament militar prop dels Gasherbrum. És tot un luxe tenir de guia en Luis Mi en el nostre grup, que fa una setmana ha coronat el K2 gravant l'ascensió per una expedició russa. És l'habitual càmera d'en Carlos Soria, el conegut octogenari que puja 8.000. Abans d'arribar a Gilgit, ens desviarem deixant la vall d'Unza per arribar a Skardu, a través d'una de les carreteres més espectaculars d'Àsia. Entrem a la gola del Rondo, per on discorre el riu Indo, carretera construïda el 1982 pels enginyers de l'exèrcit del Pakistan en col·laboració amb els xinesos. És considerada una de les carreteres més perilloses del món i ens dona la benvinguda amb una esllavissada que ens farà parar al voltant de 5 hores. I per fi a la tarda arribem a Skardu, la porta d'entrada al Karakorum. Avui realitzarem aquest trajecte en jeeps. El camí creua 3 vegades el riu Braldo, passant per diversos poblets en el paisatge desèrtic a la vall de Shigar, una vall de 4 quilòmetres d'ample. Alguns rierols de les valls laterals flueixen directament a través de la carretera, que és una altra raó per la qual aquí circulen principalment automòbils tot terreny que al Pakistan són els antics Toyota. Amb el temps, la vall es torna més desolada i salvatge.
tendes dels campaments són de 2 places, a menys que paguis un extra per estar-hi sol. A més de l'aïllant que et posen, una estora autoinflable millora molt el confort en un terra força dur. «12 dies de trekking on resseguirem la glacera del Baltoro fins a Concòrdia a una alçada mitjana de 4.000 metres per saltar a la vall de Huxe pel pas del Gondogoro a 5.600 metres. No, colega. Venga. Subida directa al K2. Tal cual. Os habéis equivocado, que es para el otro lado. Para allá. Con las mujeres. Mujeres más. No, Apola, a la abuela. Apila. Como con respeto. Començarem el nostre trek remuntant el riu Braldo, que sempre és una incògnita. Depèn del seu humor, que amb cada crescuda s'emporta per davant trams de pista. Portem un equip de 43 persones entre portejadors, molers, cuiners i guies, tots per fer-nos més fàcil aquesta aventura. Els portejadors baltís carregaran amb un equipatge de 15 quilos per expedicionari. Si voleu portar algun quilo extra, haureu de carregar-lo vosaltres mateixos. Calculeu entre 5 i 10 quilos la càrrega de la vostra motxilla. En unes 3 hores aconseguirem la morrena terminal de la glacera Biafo, la tercera més llarga del món fora de la regió polar, on aprofitarem per menjar al campament de Corofon. Fins fa pocs anys, per tal de travessar el riu d'alta velocitat, es feia servir una tirolina amb una cistella penjada d'un cable amb una politxa. Aquestes eren comuns a les muntanyes del Karakorum. Una vegada muntades les tendes i situats els equipatges, ens reunim a la tenda menjador per a prendre un te, comentar la jornada i visualitzar sobre plànol l'etapa següent. Al pie del glaciar. Estamos en la entrada del glaciar Baltoro. Realmente es un universo de glaciares. El Luismi, amb més de 30 anys d'experiència per a aquestes latituds, ens fa 5 cèntims del que ens espera. Hasta que nos empezamos a aproximar a Payu, que tenemos ya toda la visión de la lengua del glaciar y del grupo del Trango. Muy bien. ¿Se ha fotillo toda? Sí. Haurem d'evitar que ens cremi el sol i durant aquest dia les condicions de caminar són molt seques i calentes. Tants anys esperant aquest moment i el destí serà terrible amb mi. Un fort dolor estomacal està fent estralls en el meu rendiment i he d'arribar portejat al campament on m'estiro a terra vomitant per dalt i per baix. La meva gran sort serà que demà serà jornada d'aclimatació.
Avui albirem per primer cop les imponents catedrals de la Terra, les quals portarem com a teló de fons. Jornada en la que pujarem a la glacera del Baltoro, que sobrepassa el fons de la vall amb més de 100 metres. El riu flueix des de la cova de la glacera en el fons i només un suïcida entraria a explorar-la. L'atracció més gran en aquesta etapa són les belles vistes de les catedrals i les torres del Trango, les agulles de roca més conegudes i verticals del món. Poderós desafiament per als millors escaladors. La torre sense nom és probablement la torre de roca més gran del món. Un dels altres bells pics és la catedral. Hòstia. Es increíble. Es una pasada. Amazing. Estoy flipando. Wow, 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 wow. It's beautiful.
al final es capaz de crear esa identidad de Pakistán, ese orgullo de Pakistán, le sube la religión, lógicamente. Curta etapa amb l'objectiu d'aclimatar per sobre dels 4.000, arribarem a la impressionant balcó sobre la glacera on està situat Urdukas. La costa ya está marcada por el camino de Santiago. Pero luego son rutas chiquititas, así algo en altura, poca cosa, pero con lagos. Ens trobem amb una patrulla militar que ens demana fer-se una foto amb tot el grup. Se'ls veu desmotivats i amb cara de fàstic. Normalment, els portejadors canten i ballen aquí, però el fet d'estar en època de Muharram hi ha la prohibició total de qualsevol manifestació d'alegria. Són 30 dies de dol en record de l'imam Hussein, net del profeta Mahoma, mort a la batalla de Karbala l'any 680 després de Crist. Els joves i enrotllats cuiners conviden les noies a fer chapati, el pa de farina que ens acompanya a cada repàs mentre ens preparen el típic sopar picant de cada nit. En aquests llocs deshabitats depenem dels carregadors solars. Per sort, el nostre grup disposa d'un generador unes hores al vespre. Empatía, que se dice ahora. Y de hecho el que firmó la partida de defunción fui yo. Era su obra.
Del más según con la Vía Láctea. Desde Gordo. Juan, quédate ahí. Continuem remuntant la glacera, ara per la seva part central, creuant dues altres glaceres laterals que baixen de la cara nord del K1 i parem a menjar a Goro 1, sempre amb el G4 al fons. Hasta la frutilla que creme. Alguien al no poder subir, está pesado. Hombre, si te está dando... Cada dia més o menys la mateixa rutina. Ens llevem ben aviat, preparem els equipatges i mentre esmorzem, els portejadors desmunten les tendes i enfilen cap al nou campament. Aquesta muntanya encara és un símbol de la inaccessibilitat, una de les més difícils del món. I quines possibilitats hi ha de creuar el Gondogoro-la? I la resposta no és clara, però calculeu que més de la meitat dels grups el creua. Qualsevol persona que faci aquest viatge ha de saber que les possibilitats d'haver de tornar pel Baltoro són reals. Això forma part del joc i així cal assumir-ho. En un radi curt de 15 quilòmetres es destaquen 41 pics de més de 6.500 metres, incloent 4 pics per sobre dels 8.000. Empieza a despejar. Segons avancem cap a Concòrdia, en la confluència de les glaceres Baltoro i Godwin Austen sorgeix la gran piràmide del K2 mig ennuvolada. Aquest
siente eso de estar tan cerca? Pues eso, en casa, estar en casa. La bolsa va a ir hasta el campo. Claro, o sea, hasta Alicante va todo junto. Bien. Ens acostem al pas clau del trekking i cal repassar els grampons, les cordes d'ancoratge i resoldre tots els dubtes. Ponerle el que usas en el... Ah, bueno, no, lo tienes que hacer por Lo tienes que hacer un 8, sí o sí. Sí, un 8. Tiene todo un rollo para agarrar la bota esta. Sí, tío, pues a esta hora todos mañana voy a estar. Demà era una jornada amb diverses opcions marcades per les condicions climatològiques i físiques. Anar fins un dels campaments base del Broad Peak o el més allunyat del K2. En el nostre cas, l'excel·lent finestra de bon temps ens obliga a afrontar el Gondogoro demà passat. De moment el K2 està ennuvolat. Demà ens aixecarem a les 5 de la matinada per veure si hi ha sort i el veiem serè. Un lugar único y cualquiera que le guste la montaña tiene que venir a verlo en la vida por lo menos. En baltí, idioma del Baltistan, la mítica muntanya del K2 és coneguda amb el nom de Shogori, que ve a significar com el rei de les muntanyes. El seu nom es deu al fet que quan l'estaven documentant, aquesta era la segona que s'albirava en altura. Per això la van nomenar K2, K de Karakorum i 2 com la segona de la serralada, encara que això fos un efecte òptic, ja que en realitat és la primera. Continuem en direcció sud remuntant l'Alt Baltoro, fins a la confluència amb la glacera Vigne. Ara ens acompanya un equip més reduït sense els molers i amb els portejadors més experimentats per creuar el pas de 5.600 metres. En Jesús, als seus 70 anys caminant per tot el món amb la seva dona Josepa, de 60, ha dit prou. La parella de lleidatans haurà de recular pel Baltoro amb un dels cuiners a lloms de mules fins a Escole. Dale la vuelta también. El camí serpenteja entre túmuls de gel i roques en precari equilibri. Al fons, sota un esperó rocós, el campament més alt del trekking, a una alçada superior al Mont Blanc, al qual accedirem creuant la glacera molt atents per no caure a les innombrables esquerdes. La parte de pendiente fuerte tiene nieve y que las cuerdas también. Así que alguno que vaya un poco justillo, pues se puede meter un cruce. En aquest campament no disposarem de les comoditats habituals. Menjarem una queixalada i ens haurem de ficar al sac molt aviat,
per afrontar l'endemà el principal repte d'aquest viatge. Se le va a hacer de noche, ¿no? Sí. Qué buenísimo. Al voltant de les 12 de la nit comencem la jornada més dura del trekking. No se fastidian con la roca. Vale, cuando ponga los trampones. Les dues primeres hores les realitzem per la morrena lateral, evitant així les esquerdes. Vamos. Ok. ¿Todo ok? De puta madre. Després creuarem la glacera per iniciar l'ascensió i a la seva part més inclinada trobarem cordes fixes que ens ajuden a progressar sota immensos seracs. Ya estamos arriba. Mira qué colores hay. A l'alba, aproximadament a les 6, som al coll, des d'on gaudim d'excel·lents vistes dels gegants del Karakorum, amb 4 muntanyes que superen els 8.000 metres davant nosaltres. El moment precís. Thank you. El moment precís. El moment precís. Jesús, què me fas? En Gustavo, que ha estat a punt de retirar-se, arriba ajudat pel grup de rescat de Huxe. Lo has conseguido. ¿Está toda la gente ahí? Está toda la gente ahí, ¿Esperándome? esperándote, exacto. Porque lo tuyo es más difícil todavía, Sí. porque ya te pilla ya a otro lado. Sterva, una tecnóloga, también sube. ¿Cómo está Virginia? Pues Virginia va que se marea, entonces está aquí ya. Sí, está, sí, ya los he visto. Ah, compadre. ¿Cómo te lo curraste, hermano? ¿Cómo te lo curraste? Supongo, muchachos. Sí. La Virgínia ha pujat amb sensacions de mareig constants que ha fet encara més èpica la seva arribada. Després d'un breu descans, amb les obligades fotografies i abraçades, afrontarem la part més compromesa,
el vertiginós descens de més de 600 metres fins a la glacera del Gondogoro. Baixada, cosa fina. Un pendent més llarg i continuat de 50 graus que poden requerir la instal·lació de fins a 300 metres de cordes fixes per fer els ràpels. S'ha de baixar abans que el sol escalfi el pendent del pas, per evitar els possibles perills de caiguda de roques. Aquests són els rudimentaris grampons improvisats dels portejadors, un mitjó sobre les seves sabates. Per aconseguir Q-Span haurem de caminar en contínua puja i baixa amb el premi d'arribar a un lloc que ens semblarà un oasi i amb la satisfacció d'haver aconseguit un gran repte després de 12 hores de jornada. El Laila Peak, el preciós pic de la vall de Hushe, se situa a la glacera del Gondogoro. La seva cara nord-oest té un pendent de 45 graus i un desnivell de més de 1.500 metres. El dia de descans perdut a Concòrdia ens toca recuperar-lo avui i fem l'etapa més curta fins al camp base del Laila Peak. El contacte humà, limitat per l'abisme entre llengües i cultures, acaba sent una part primordial de l'experiència del trekking. Són homes extraordinàriament forts, capaços de transportar pesades càrregues durant moltes hores a gran altura. Paguen aquests esforços en forma d'envelliment prematur. Alguns occidentals adverteixen que el contacte amb la nostra cultura i la nostra pela està minant la seva manera de vida, i d'altres opinen que sense el turisme el poble baltí estaria condemnat a la misèria. La convivència intensa durant 2 setmanes ensenya que els judicis simplistes són perillosos. És corrent regalar una cabra als portejadors a l'arribada a Saicho. No le pongas nombre que no la vamos a comer. Després de passar dies en el paisatge de pedregà i gel, ens retrobem amb la verdor. Sí, el caracol es muy desconocido y de hecho se confunde mucho, se cree que el caracol que es Himalaya. Para mí es desde luego la cordillera más interesante. Pero
Bueno, para lo que queda. Serà l'última nit en tenda, ja que la següent serà al llit. Últim dia de trekking que es convertirà en un passeig triomfal fins al poble de Huxe. Ok. La foto típica es aquí ahora, ¿no? Sí, la foto típica. Aquí y el... Els portejadors estan contents. Avui és el dia de les propines, un sobresou que els ajuda molt. Dando por orden. Van des dels 3 euros als portejadors, 150 al cuiner i fins a 500 euros al sirdà, o guia principal. Personalment ho crec força desequilibrat, però és el que està establert. En aquest punt ens recullen els jeeps per portar-nos a Escardu, amb una última parada per veure el Masherbrum o K1, el quasi 8.000 que ens ha meravellat des de tots els vessants. Aquest cop retornem a la capital amb avió. Són només 800 quilòmetres que cobreixen poc més d'una hora, però no sempre hi ha garanties de volar. I a més, haver arribat fins a Escardu per terra és l'única manera de digerir tanta majestuositat sense patir una sobredosi.